Doncs jo no sóc gaire de subscriure'm a diaris i revistes, perquè moltes ja sabem d'on venen i qui els controla. Però un dia el meu fill, tornant d'una manifestació, la portava i em va ensenyar un parell d'articles i vaig poder veure que ja estava imprès el que no s'explica en altres llocs, en altres mitjans. I tenia el nom, un nom femení i un nom per mi contundent, La Directa.